Bon dia Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquí estem, com cada matí, prenent el pols a l'actualitat tarragonina, també aquest dimecres, 15 de juny. Avui volem parlar d'economia, volem parlar del sector petroquímic. Avui ens acompanya Ignasi Canyagaral, el director del complex industrial de Daua a Tarragona i també, des de fa un mes, president de l'EQT, l'Associació Empresarial Química de Tarragona. Senyor Canyagaral, molt bon dia. Bon dia. Bon dia i benvingut al programa. Parlarem dels dos àmbits professionals, de Daum i de l'EQT. Comencem parlant de la companyia de Daum. Vostè és el director del complex industrial a Tarragona. Li pregunto d'entrada per aquesta situació econòmica i d'incertesa global, la crisi d'Algèria, el tema del gas, la guerra d'Ucraïna i la inflació disparada, els costos de l'energia, en fi, un còctel, no sé si difícil de pair per una indústria com la que representa vostè, com la que és Daum. Com està afectant això al complex de Daum a Tarragona? Ho has definit molt bé, és incertesa, no? De fet, vam sortir de Covid com a societat amb molta empenta. L'any passat va ser positiu, en general, la demanda, i això demostrava una mica les ganes que tenia la societat de tornar a la vida normal, no? I aquest any, el primer trimestre, el primer semestre, apunta encara bé, però lògicament hi ha moltes incerteses, no? La guerra d'Ucrània, la disponibilitat de matèries primeres, el cost energètic. Ja es veu alguns sectors que comencen a flaquejar una mica la demanda, no? Uh-huh. Veurem després de l'estiu. L'estiu imaginem que serà relativament tranquil, tirant a fluix, però el dubte és què passarà després de l'estiu, no? I una mica, doncs, com reprendrem la demanda en alguns sectors que ja veiem, doncs, que estan baixos, no? I llavors, doncs... I de moment els nivells de producció, per exemple, de Tarragona, es mantenen, van a la baixa o al revés, o precisament el context mundial els ha afavorit de retruc? A Dau Tarragona, concretament, de moment estem aguantant pràcticament a capacitat totes les plantes, però hi ha també veiem que els inventaris comencen a pujar. I això vol dir, doncs, que l'equilibri demanda-oferta, doncs, es pot veure una mica afectat, no? I això és el que hem d'anar veient en les properes setmanes, com canvia la demanda, però de moment hem tingut les plantes en marxa. Uh-huh. Tot això en un context, a més, de crisi climàtica, que és segurament el gran repte que tenim com a humanitat i que arriba precisament o es produeix en aquest context de tanta incertesa. Des d'aquest punt de vista, vostès, per exemple, vam fer una aturada programada la tardor passada. Quins efectes, quines conseqüències ha tingut per la producció del complex de Daum a Tarragona, precisament en aquest procés de descarbonització? Sí, les aturades programades són punts fonamentals dins de lo que és l'activitat de les plantes. Com deies, l'últim trimestre de l'any passat vam fer una aturada programada a les unitats d'hidrocarburs, al polígon nord, a la Pobla de Mafumet i a Perafort, que van suposar una gran inversió, lògicament en temes d'inspecció legal, en temes de manteniment preventiu, però sobretot en temes d'inversió en descarbonització, inversió en eficiència energètica, inversió en digitalització, perquè vam canviar tot el sistema de control de procés per un sistema, diguéssim, d'última generació. I això ja veiem els fruits, és a dir, tota la inversió que s'ha fet durant l'any passat, aquest any ja estem confirmant unes baixades en emissió de CO2, per exemple, que amb l'horitzó 2030 és la primera gran fita, no? Reduir el CO2 i, per tant, contribuir, doncs, a l'emergència que tenim, i creiem que com a indústria hem de liderar. Mm-hmm. Han de liderar. En quant han baixat aquestes emissions? Ho tenen ja, sí, calculat? Hem aconseguit baixar al voltant de 70.000 tones de CO2, mm-hmm, que representa al voltant del 8% del que produíem al Polígon Nord, i això ha sigut gràcies a una inversió, doncs, en equips d'última generació, consumeixen menys energia i, per tant, requereixen menys, per tindre el mateix resultat, el mateix rendiment, generen menys CO2, no? Hem de cremar menys gas natural, bàsicament. Aquest és un dels primers passos en un procés llarg, amb diferents etapes, no? Ha citat el 2030, però sí, hi ha diferents etapes, que no sé si dir-ne que l'etapa final, la meta final, és el 2050. La meta final és 2050, neutres, en carboni,
I tenim un pla multigeneracional definit per DAU a nivell mundial i, lògicament, també a Tarragona. No? I llavors, doncs, l'hem començat, el pla, ja portem executant-lo, i doncs, té que veure doncs, amb això, amb programes d'eficiència energètica i, sobretot, després amb inversions i amb col·laboracions, no? Amb col·laboracions amb altres empreses que, per anar plegats, per buscar aliats i, d'alguna manera, doncs, contribuir a la descarbonització. No? No és només descarbonització, també és economia circular, no? Sí, ara li preguntaré, però en qualsevol cas, quins són els propers passos en aquest procés? Ja els tenen determinats? Sí. Amb accions concretes? Nosaltres, la unitat clau per nosaltres és el que anomenem el cràquer de Tilé, la planta d'Olefines, al polígon nord, i aquí tenim passos concrets. Estem parlant de fer hidrogen, de generar-nos hidrogen nosaltres mateixos. Aquest hidrogen és hidrogen circular, a diferència del verd. Per tant, nosaltres ja tenim la matèria primera per fer-nos-lo. I aquest és el primer pas, no? Un horitzó 2030, ser capaços de cremar hidrogen en lloc de cremar gas natural, no? Aquesta és una fita fonamental en el procés de descarbonització i estem treballant ja perquè el 2030 això pugui ser una realitat. No? Li demano que ens expliqui de manera planera què és això de l'hidrogen circular, perquè, clar, fins ara n'havíem sentit parlar molt, no? La població en general, sí, de l'hidrogen verd. Sí, què és l'hidrogen circular? Com el podem definir? L'hidrogen circular és... nosaltres generem un producte dins del nostre procés que és el gas natural, és el metà. Llavors, és fer servir un subproducte, per tant, un material que produïm en el procés com a matèria primera per generar hidrogen. És a dir, fem el cercle, convertim en economia circular un subproducte, no? I llavors, doncs, el reformat del metà, en aquest cas del gas natural, que nosaltres produïm, i per això l'anomenem circular, dona hidrogen. I CO2, i també que hem de capturar. Però la part fonamental aquí és nosaltres podem generar-nos hidrogen. I el gran avantatge és que no està supeditat a muntar renovables, el gran repte que tenim també com a societat i com a país, no? Per fer hidrogen verd. I aquí poden anar sols? Necessiten anar de la mà d'algú? Necessiten complicitats de les administracions? Sí, necessitem col·laboracions de l'administració perquè l'hidrogen circular es consideri com un vector energètic també de futur. Actualment l'hidrogen circular no apareix als PERTES, no apareix als plans nacionals. Creiem que és fonamental, és molt específic d'aquesta tecnologia, però és important que altres tipus d'hidrogen es considerin dins del que és el mapa, no? El full de ruta de país, no? Per tant, sí, necessitem col·laboració amb l'administració, hem de fer pedagogia, hem d'explicar-ho, i després, sí, tampoc podem anar sols, no? Hi ha altres empreses que tenen el mateix repte que nosaltres i hi ha altres empreses que tenen la tecnologia per fer-ho. O sigui, hi ha empreses especialitzades en gasos que saben com fer l'hidrogen circular, no? Llavors, nosaltres, aquí és fonamental fer-ho amb aliats, no? Tant privats, tant empreses, com l'administració. I els objectius de sostenibilitat amb la perspectiva del 2050 són realistes? És a dir, vostès creuen que poden complir-los sobradament? Sí, sí. Vull dir, si hi ha la col·laboració de l'administració, tota aquesta transició requerirà, sobretot a Europa, i ja va en aquesta línia, subvencions per competir, lògicament, amb la resta del món. Si no, no tindrem opció a ser competitius, no? Per tant, els fons Next Generation, els Innovation Funds, van en aquesta línia. És a dir, que aquestes inversions tan importants tinguin un recorregut de diguéssim, econòmic, financer, positiu. Si no, doncs costarà fer-ho, no? I després, també que els clients acceptin que aquest producte és millor que el producte que pot arribar d'altres parts del món que no està descarbonitzat. No? Per tant, és fonamental que les administracions ens ajudin per fer-ho possible. No? Però aquests fons europeus, senyor Canyagaral, estan arribant realment a les empreses, a les companyies com Down? Perquè vist des de fora, la perspectiva sembla que hi estan arribant molts diners a les administracions públiques, als mateixos ajuntaments, i no sé si això està arribant igual a les indústries. No encara. Algunes indústries ja estan tenint alguns projectes d'innovació, per exemple, l'Ecoplant ha tingut recentment, no? una subvenció important, però encara falta molt per fer. No? Falta molt per fer. Estem esperant noves convocatòries.
perquè és a dir, que encara s'han d'obrir convocatòries. Sí, s'han d'obrir convocatòries, estem esperant-les. El govern espanyol està treballant en diversos PERTEs, el que diu PERTEs, no? Ha sortit el de l'hidrogen, que només considera el verd, de moment. Estem esperant un PERTE que sortirà en breu de descarbonització, que esperem que contingui més un ventall més ampli d'opcions, i aquesta és l'aposta, no? I després també està l'administració espanyola està desenvolupant el Plan Nacional Integrado de Energía y Clima, on esperem que es considerin totes aquestes tecnologies, no? Parlant de tecnologia i d'innovació, li pregunto, dins del complex de Down Tarragona, quina és l'aposta, quins són aquells productes de valor afegit, aquella planta per la que estan apostant darrerament o apostant de manera immediata? Bé, Dau, a més aquí, a lo que és el complex de Tarragona, tenim una component molt important que és d'investigació i desenvolupament, el que nosaltres diem PAC Studios, on treballem tot el tema de l'embalatge. La primera part important del nostre programa és el dissenyar els productes finals perquè siguin fàcilment reciclables. Per tant, això ho estem treballant aquí. De fet, és a la Canonja, on tenim el centre aquest. Per tant, el disseny perquè siguin reciclables els productes és un dels components importants, i després el reciclatge mateix, no? Tant mecànic com avançat. I això vol dir que estem dissenyant nous productes que compleixin els nous objectius de descarbonització, i sobretot una part molt important, i això està passant a la majoria d'empreses a Tarragona, no? Apostem per la productes d'alt valor afegit, productes que no competeixin amb productes que es puguin fer a Estats Units, on tenen les matèries primeres barates gràcies al fracking, o que es puguin produir a Orient Mitjà, on tenen la matèria primera barata gràcies al petroli, o que es puguin produir a Xina, no? Llavors, crec que el futur del sector aquí, al territori, és especialitzar-nos en productes d'alt valor afegit, difícils de fer per altres i que ens generin el nostre nicho de mercat. No? I en aquesta línia, vostès com a Dau tenen previstes... Nosaltres estem fent inversions tant al polígon nord com al polígon sud, sobretot en línies de producte que són productes especials, no? Productes d'alt valor afegit, i normalment la fama que tenim com a Dau Tarragona dins de Dau és que quan hi ha un producte complicat aixequem la mà i... Perquè el volen fer. El volem fer nosaltres, no? I crec que és el valor diferencial, jo diria, de la indústria a Tarragona, no? I ens pot posar algun exemple? Sí, estem fent un producte, per exemple, que esperem que es faci molt popular, que es fa servir per posar el rentat, que són unes càpsules que aromatitzant d'un client molt important, doncs aquest producte es fa a Tarragona, no? I estem fent inversions per convertir reactors per poder fer aquest producte, que és més complicat perquè a temperatura normal és sòlid, no? Bàsicament, llavors, te genera unes complicacions que ens estem preparant per això. Tenim un projecte que posarem en marxa al mes de setembre, també per fer productes més diferenciats, no? També a la mateixa planta. Llavors, doncs, aquest és el futur, fer projectes d'inversió en productes del valor afegit. Més que gran quantitat. Sí, sí, està clar. A la línia del que expressa, doncs, es dona a entendre clarament que l'aposta de Daum per Tarragona, pel polígon o pel polígon sud, amb nous productes, noves plantes, amb aquesta especialització en productes del valor afegit, es manté, i per tant no hi ha risc de fer marxa enrere. Nosaltres lluitem per fer venir inversions al territori, no? I fins ara ho estem aconseguint perquè pels nostres resultats de seguretat, si no hi ha, no hi ha inversions, si no ets segur, no tens inversions, i perquè les plantes estan funcionant bé, són fiables, és a dir, el present et condiciona el futur, i això també diu molt de la gent que tenim portant. Doncs mira, ja que em parla de la gent, li pregunto, i tenim personal preparat per precisament produir aquests productes d'alt valor afegit? Jo, fins ara sí, ens preocupa una mica el futur, és a dir, fins ara sí, perquè tant a nivell universitats tenim un ecosistema molt potent, començant per la URB, on generem el talent adequat, i a més talent, doncs, tant nois com noies, i és el que busquem, no? Per tant, i la indústria segueix en atractiva. I també talent a nivell de tècnics de planta, que són al final els que porten les instal·lacions, els operadors, els tècnics de laboratori. Fins ara hem trobat el talent adequat amb els programes dual que fem amb l'administració, també, que són molt potents. El dubte és que hem de mantenir aquest atractiu pels joves perquè vulguin seguir estudiant això.
i vegin futurs. Sí, perquè veiem que hi ha algunes línies, doncs, per exemple, la part de mecànics, de mecatrònica, que no s'estan omplint adequadament, no? I, lògicament, nosaltres és un sector que necessita renovació contínua, perquè la gent, doncs, va canviant, sempre tens una part de la població que renoves, no? I necessitem que els joves vegin aquest sector com un sector de futur. Sembla estrany el que diu, o li pot semblar estrany a més d'un que ens estigui escoltant, no? Sí, sí, pot semblar estrany, però la realitat és que hi ha certa preocupació en alguns àmbits de que no estudia prou gent aquests i prefereixen altres tipus d'estudis, no? Mm-hmm. No ho sé, és algú que analitzar... Caldrà analitzar-ho i seguir-ho amb detall, perquè, clar, el futur del sector també depèn de tenir personal preparat i altament qualificat, que és el que es tracta. Obrim el focus perquè, com dèiem al principi de l'entrevista, Ignasi Canyagaral és des de fa un mes escassament el president de l'Associació Empresarial Química de Tarragona, per tant, representa a tot el sector, i en aquesta línia que parlàvem de Daum, d'apostar per productes de valor afegit, m'imagino que això és extrapolable al sector i que totes les indústries associades estan apostant per això. Sí, sí. El futur passa per aquí, sí o sí? El futur passa per aquí. I quan parlem de competitivitat, vol dir innovació en productes i, per tant, vol dir en fer coses, productes, solucions, bàsicament, que ens diferenciïn de la resta, inclús de les plantes que pot tenir la nostra companyia o les nostres companyies en altres llocs, no? Jo crec que el valor que té el complex petroquímic de Tarragona és això, és especialitzar-nos en productes que altres no puguin fer, no? I sigui més complicat per ells, i llavors aquí és el valor afegit pel talent que tenim també, no? Com a president de l'associació, quin repte o quina prioritat o prioritats s'ha marcat per aquest mandat que ara comença? Bé, nosaltres ja vam definir el pla estratègic, que és molt ambiciós. Uh-huh. El pla estratègic el vam definir, jo estava com a vicepresident, amb el Rubén Folgado com a president, i el pla estratègic, que és el full de ruta que ens han definit els propers 3 anys, de fet, en queda un i mig encara de mandat del pla estratègic actual. La primera prioritat era la seguretat, lògicament, el tema de sostenibilitat, però èmfasi és particularment important amb la seguretat. Competitivitat, impacte en el territori, volem ser uns actors rellevants al territori, i tota la component de comunicació, o sigui, de diàleg i transparència, ho vam dir, doncs, quan vam començar el mandat. Entenem que som un sector complex en el sentit d'explicar què fem i com ho fem. Generem una petjada, és clar, però volem explicar també com ho fem i entendre també, doncs, l'input de la societat, no? Per això, doncs, per fer el pla estratègic hem fet més de 200 reunions amb diferents actors, amb associacions de veïns, administració, amb altres sectors, no? I això, doncs, és el que, en definitiva, ara marca el full de ruta. No? Doncs agafo algun d'aquests punts que assenyalava. Parlem de seguretat. Vostès s'han marcat com a objectiu establir uns estàndards de seguretat, no?, mínims per a totes les empreses. Això ja s'ha assolit o estem en aquest camí, en aquest procés? Sí, jo, de fet, no vull parlar de mínims, perquè són estàndards d'excel·lència en seguretat. És a dir, són estàndards que van molt més enllà del que demana la legislació vigent, també a Europa, no només a Catalunya o a Espanya, i tota la EQT, totes les empreses de la EQT, han dit, sí, anem amb aquests estàndards d'excel·lència. Els estàndards ja estan definits. Hem identificat, hem seleccionat una empresa tercera de reconegut prestigi, que és la que certificarà a les empreses a EQT que realment compleixen aquests estàndards, i això generarà una marca d'excel·lència. No és una marca de mínims, és una marca d'excel·lència en seguretat a les empreses d'EQT. La idea és que abans de final d'any farem els pilots, volem fer 2 pilots, i de cara a l'any que ve ja començar, doncs, amb la certificació de les empreses d'EQT amb aquests estàndards de seguretat d'excel·lència en seguretat. 2 pilots, que vol dir que aprovaran amb dues empreses? Dues empreses, sí. I, per tant, l'any 2023 vostès voldrien que totes les empreses... Definim un programa a 3 anys, és a dir, això serà un cicle que les empreses anirem passant, i hem de definir amb quines empreses comencem, amb un cicle probablement de 3 anys, que passem totes les empreses, tal com estem fent ja des de fa més de 10 anys amb les empreses de serveis, amb la marca AEQT AST, de certificació en seguretat, que també, en funció dels resultats,
doncs, tenen les auditories de seguiment més o més, més tard o més aviat, no? I aquest és el mateix sistema. I amb les empreses que no compleixin aquests estàndards de seguretat, no mínims, sinó d'excel·lència, què faran? Se les ajudarem a que ho compleixin. O sigui, el nostre objectiu és que totes les empreses compleixin aquests estàndards. La nostra raó de ser és treballar junts, construir, doncs, no té sentit que una empresa no compleixi els estàndards. Estem convençuts que totes les empreses compliran els estàndards. Lògicament, doncs, com a EQT, l'associació pròpiament està per això, no? I altres coses que són ajudar a complir-los. Aquesta és la millor resposta que el sector pot donar, per exemple, a l'accident d'Iqoxe de fa 2 anys i mig? Jo crec que és una resposta, diria que contundent, en el sentit de, sí, nosaltres creiem que podem millorar, creiem que podem implementar millors pràctiques i creiem, a més, que tot això pot ser certificable per un tercer que generi confiança, també, no? És a dir, és una component de millora contínua, real, però a l'altra banda és de confiança perquè algú de reconegut prestigi diu que realment ho estàs fent, no? Mm-hmm. També ha parlat de la relació amb el territori, amb l'entorn. En aquí, com volen treballar? Ha parlat molt de comunicar, de comunicar-se més i millor amb el territori. Què li falta al sector? Què li falta a l'Associació Empresarial Química de Tarragona per apropar-se o per implicar-se més amb l'entorn? Bé, nosaltres hem començat... Bé, primer, hem reactivat, diria que MET, el clúster, que tenim amb molts actors. Vam fer l'assemblea la setmana passada on vam parlar, per exemple, d'implantació de renovables al territori. Creiem que som un actor important, que podem dir la nostra amb molts aspectes. Estem treballant dins del clúster que MET amb una intenció molt clara, decidida, per apostar per la competitivitat del territori i aportar noves inversions al territori. Per tant, aquesta és una aposta clara del mateix clúster que MET. I després estem treballant amb l'administració, amb diferents administracions catalanes, per Plasecta, per temes de com fer la implementació del Plasecta, per temes de seguretat industrial, per aspectes, doncs, de medi ambient. Avui, concretament, doncs, tenim una sessió de OCS, de parlar de pellets, al Palau de Congressos. No organitza EQT, organitza Plàstics Iurom, no? Però creiem que podem aportar, primer, informació i després, doncs, treballar conjuntament perquè sigui el territori, des del punt de vista administració, des del punt de vista social, doncs, un territori capdavanter, no? En aspectes com seguretat, en aspectes com medi ambient, en aspectes com competitivitat. Perquè de competitivitat es pot millorar molt? Hi ha molt camí per recórrer? Hi ha camí per recórrer. Necessitem també col·laboracions, o sigui, hi ha el tema del mercat elèctric, xarxes... Sí, és que ara li anava a preguntar, clar, és que per millorar la competitivitat li anava a preguntar per qüestions aquelles històriques, si em permet l'expressió, no? D'aquelles sí, que arrosseguem des de fa anys, el tema de les xarxes tancades, el preu de l'electricitat, les infraestructures... Tercefil, no? Sí, sí. Les infraestructures ferroviàries que no s'acaben de concretar o no s'acaben, sí, de posar, sí, en marxa, sí, mai. Sí, és fonamental. A mi, sempre que em diuen, vols aquesta inversió, però podràs treure'm tren, això o no? I clar, has de dir, sí, està arribant. I que en sap, no? Com a president de l'EQT, té alguna novetat? Està arribant, no? I llavors, temes? Doncs, bueno, per desgràcia, alguns d'aquests temes estan enquistats, tot i que ens diuen que segueixen endavant i en breu estaran publicats, però seguim esperant, no? Llavors, doncs, sí, seguim fent pressió des del govern de Catalunya, des del govern de Madrid, o amb el govern de Catalunya, amb el govern de Madrid, per temes que ens preocupen, o sigui, impost addicional al CO2, una doble imposició a Catalunya, la moratòria d'incineradores, que sembla que, doncs, bueno, estem treballant també amb el govern, el tema de xarxes tancades, el tercer fil... I d'això en sap alguna cosa, del tercer fil? Bueno, el tercer fil, la setmana passada, precisament, va haver una reunió a Barcelona del corredor del Mediterrani, no? Va vindre el comissari espanyol, el Josep Vicent Boira, i va vindre també la comissària europea que porta el corredor del Mediterrani, no? Bueno, vam parlar del retras, vam parlar, no es van voler donar dates concretes, perquè és una de les coses que ens preocupava, no? Quan tindrem el tercer fil, no? I també es va parlar de mercaderies per l'interior, no? Però la indústria necessita fets i necessitem disponibilitat de poder enviar contenidors. Pensa que nosaltres, com a DAO, l'any passat el 70% de la nostra producció va ser exportació. 70%. Clar, necessites infraestructura per fer-ho.
I bueno, pues el tren donaria també una resposta a el que estem veient aquests dies a la P7. I del tema també encallat de les xarxes tancades, alguna novetat? Perquè aquest també és una pregunta recurrent que faig als responsables del sector químic des de fa anys i no hi ha manera. Bueno, el reglament que s'havia de tirar endavant continua encallat. Sí, sembla que li deu falta poc, però encara no hem vist els resultats finals, no? Uh-huh. En resum i en definitiva, i parlant d'això últim, troben a faltar poca complicitat de les administracions públiques del govern de Catalunya i del govern d'Espanya en l'aposta per la indústria? Jo no diria que és que no hi ha complicitat en l'aposta per la indústria. Jo crec que moltes vegades és desconeixement de l'impacte de les decisions, i aquí per la nostra part també hem de ser més hem de formar més, no? Hem d'educar en el sentit de fer pedagogia, perquè moltes vegades hi ha desconeixement, no s'han valorat prou les conseqüències d'una decisió política, no? I aquí, doncs, bueno, nosaltres diem, parlem-ne abans i aviseu-nos abans per poder valorar, no? I explicar-vos quines són les conseqüències. Si després, amb tot i això, considereu que s'ha de tirar endavant, doncs, bueno, ja ho veurem, no? Però per nosaltres lo fonamental és que les regles del joc que tenim aquí siguin les mateixes que les que tenen els nostres competidors a Europa. O sigui, no estem demanant més que això. Que jo competeixo dins de Dow en plantes d'Alemanya, en plantes de Països Baixos. Ells tenen una legislació on tenen un suport, tenen subvencions, tenen unes polítiques energètiques, industrials, que de moment aquí no les tenim al mateix nivell. Demanem això. Per això se li diu poca sensibilitat industrial, no? No sé, vull dir, és conèixer, per exemple, el tema de l'hidrogen verd. Vull dir, al nord d'Europa s'està parlant d'altres hidrògens. És que, clar, l'hidrogen verd necessita renovables, i jo em pregunto on les posarem, les renovables. És a dir, que falta pedagogia. Falta pedagogia, sí. Mm. I després treballar-ho plegats i buscar aquestes col·laboracions, complicitats, no? Doncs així acabem aquest repàs a l'actualitat que avui hem fet, déu-n'hi-do, parlant del sector químic en general i de Dow a Tarragona en particular, amb Ignasi Canyagaral, el convidat del programa, director del complex industrial de Dow a Tarragona, i des de fa un mes també president de l'EQT, de l'Associació Empresarial Química de Tarragona. Senyor Canyagaral, moltes gràcies per acceptar la nostra invitació i que vagi molt bé. Molta sort. Gràcies, gràcies a vosaltres. Gràcies a Ignasi Canyagaral. Avui, aquest matí de dimecres, el convidat en directe al Bon Dia Tarragona.